Touré puja per l'eix. Abans uns metres Touré, davant seu Toquero. Oh, quina meravella, quin parell de croquetes, encara Touré! ¡Bombazo de gol! Gallardo! L'aventurer solitari! Vaya conja ja! Touré! És Touré o és Messi? És Touré o és Maradona? Semblava Michael Laudrup fent croquetes, com ha marxat de 1, de 2, de 3. Un gol que a Touré le va servir hasta que pugue. La copa que queríamos, la copa de la emoción. Por cierto, gesto muy feo de Touré ya por el que me da la sensación de que ha pedido perdón el propio Eto'o. ¡Vaya final nos espera! Esa es fácil, valiente, por eso, porque somos de Bilbao y somos valientes, si no, no estaríamos aquí, ¿eh? Y miedo ninguno, ¿eh? Joder, es que esto es una fiesta, la hostia, esto es una fiesta, aquí hemos venido a pasarlo bien. Y luego encima, si ganamos, pues mucho mejor, pero si no ganamos... Messi dribla un contrari, se'n va cap a l'interior de l'àrea, penja la pilota per Eto'o, centrada al sud de Torre, rematada, atenció, Messi, pel peu esquerre, Messi! Geri, Messi! Jugada assajada, Messi que més. Déu existeix i juga el Barça amb el 10 a l'esquena! Gràcies, pibe! ¡Qué manera de jugar! La copa comença a acostar-se a Barcelona amb aquest gol de Messi! Les finals són pels cracs! Les finals són pels líders! La final que comenzó de forma arrolladora por parte del Athletic de Bilbao, de Caparrós, pero que finalmente sucumbió ante el poderío del Barça. Una passada cap a la banda esquerra, la pilota per Boyan. Entra dins l'àrea, Boyan remata! Gol! Ha marcat l'Omenun! Un nano de 18 anys! Fan fugir la colorada! És jove, però avui es corona! Ets la hòstia en patinet! Delirian azulgrana contra Letal! Per tornar-se Boyan! El Barça guanya 3-1 i la Copa del Rei és a tocar. Alves, Xavi Alves. Xavi! Gol! Festival Barça a la final! Quin gol de Xavi! Tirador d'elit! L'arquitecte! Ells plantejaven joc físic! Nosaltres hem dit, saps què? Anem a jugar a futbol! Pitet! ¡Qué poderío tiene este equipo! ¡Llamado para hacer historia! Pero cuando una afición es de 10, hasta las derrotas se celebran con honor. Así ovacionaban a Xavi cuando salía del campo y así continuaron animando a los suyos. Gràvem a Roma d'aquí 2 setmanes. Copa, Lliga i Champions. Vinga, visca el Barça! Tenim ja a les primeres reaccions d'alguns dels jugadors del Barça després d'aconseguir aquest títol de Copa avui a Mestalla. ¡Barça! ¿Cómo? ¿Cómo estás? Muy mal. No, es una broma, soy muy contento. Pujol i Xavi. Pujol que l'agafa i que l'alça. El Barça ja és campió de la Copa del Rei 2009. Esperar, Pep. Qué grande. Pero incluso el más dulce de los éxitos cansa. Això és un no parar. Ara veurem des de diversos punts tot el que va passar ahir i començarem amb una imatge. Que
posser tranquil·la harmonia del seu cant. La final va tenir uns altres campions. L'Atlètic de Bilbao i, sobretot, la seva afició van donar una lliçó d'esportivitat d'aquelles que reconforten. Queremos quitarnos también el sombrero con los seguidores del Atleti. Mucha alegría, pero también muchas lágrimas. Lágrimas en la arena, no llores más. Apagan el triste fuego, no pienses más. Es una larga espera, no llores más. Pasiones, sueños, deseos, no pienses más. Un día más sin tu amor. Lo mejor, el hermanamiento de las aficiones. Y ver a Messi alucinando con las icurriñas. Pena izugarria, baina nola galdu dugun ikusita, Barcelona behar esatean gehiago izan da. Eta... Je t'aime, oh oui, je t'aime. Moi non plus. Y de recordar a los ausentes al felicitar a Valdés. Quizás hablaban de Iniesta. Quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore, serait-ce possible alors? Bé, Guardiola, després els continuaré explicant més coses que m'han dit. Guardiola, què diu Guardiola? Carlos de la Pradera, usted no sabe quién soy yo. Vengo de otro planeta, soy vigente, grinta amor. Soy un reto planetario, un cobarde, date cuenta. Vengo de otro planeta, soy el agente Grijamón. Soy el agente secreto de la América. Por la gloria de mi madre te voy a atrapar. Con los hombres de Garrison, tú no te puedes escapar. Un fito de torpedo podrá acabar. Nadie podrá acabar conmigo. Ya son escasos los aficionados, los últimos, que esperan la salida de los jugadores que van abandonando el estadio. Hasta entonces llega el momento de descansar y recuperar los hombres del Barcelona. Y de recuperar la voz. Cuidado, cuidado, que mi corazón está colgando en tus manos. Això ja no es para. Dissabte a TV3, Villarreal Madrid a les 10. Si els blancs no guanyen, el Barça serà campió de Lliga. I si no és dissabte, ho serà diumenge, també en directe per TV3 a les 7 a Mallorca. Tornem la setmana que ve. Sento el cant de l'afició, el Barça és el campió. Tenim un equip de somni, segueix la diversió. Perquè sentim els colors del planter, molts jugadors. La gent canta una tornada i cada cop sona més fort. Títols i més títols, títols i més títols, títols i més títols, el meu poble vol això. Títols i més títols, títols i més títols, títols i més títols, els culers volen això. Hi ha un equip que ens fa somiar, cada nit és especial. Aixequem aquesta copa que comenci el festival. La Lliga ve de camí, Roma espera l'horitzó. Avui fes feliç la dona perquè el Barça és campió. Títols i